l'escola pot marcar la diferència. És a dir, el rendiment dels alumnes són rendiments diferenciats, sigui quin sigui l'entorn social. Si tenim el mateix entorn social, hi ha un efecte del centre que és important. Disciplina, disciplina i res més. Però no, no és això que diu l'informe de l'OCDE. L'informe ho diu clarament. Si els alumnes eh, se senten implicats i tenen un bon estat d'ànim, tenen la moral alta és a dir, més enllà de la disciplina per la disciplina, hi ha també la idea de la importància de la pertinença dels nens i nenes al seu centre escolar, la idea d'una disciplina que sigui una disciplina cooperativa on els drets dels nens i nenes estiguin reconeguts. Una síntesi canadena, canadena que així ho diu, la disciplina, la justícia, les ganes de l'èxit i la confiança en l'alumnat són trets destacats tant de les escoles eficaces com els professors eficaços. Les recerques demostren que el clima escolar té una relació significativa amb els resultats escolars de l'alumnat, tot i que no tot ve determinat pel clima escolar. És la idea que l'escola ha de ser un lloc eh, sagrat, eh, tancat en si mateix, i que si aquesta escola està tancada en si mateixa i protegida amb aparells com, per exemple, càmeres de videovigilància, doncs que ja no hi haurà uh, evidència. Uh, violència a l'escola, doncs bé, ho sento, però la violència a l'escola, en primer lloc, ve de dins de l'escola. La idea que la violència a l'escola es resol únicament mitjançant un punt de vista externalitzat Uh, amb un enfocament policial, policial per exemple al voltant de la, del centre. Evidentment, penso que s'ha de treballar amb la policia i jo ho faig sovint. Però és un, un miratge. Aquesta és la primera falsa evidència. La violència a l'escola no és una violència que vingui de fora, sinó que és una violència que ve de dintre de l'escola. I evidentment, la qüestió del clima escolar en aquest sentit serà fonamental. Una recerca que vaig fer a França amb 12.000 alumnes, una mostra nacional d'escoles primàries, va demostrar que era un de cada 10 nens és víctima d'assetjament, la meitat un assetjament molt sever. En la majoria de mostres que fem, la majoria d'un 8 de 8 a 9 alumnes de cada 10 diuen que són perfectament feliços a les escoles, fins i tot a les escoles més difícils, fins i tot als barris sensibles, fins i tot, si coneixeu França, per exemple, a Saint Saint-Saint-Denis, que és un dels departaments més estigmatitzats on jo treballo. Conseqüències de la violència escolar. Conseqüències en termes primer acadèmics, abandonament escolar, absentisme, no parlem prou, no diem prou, que d'un 20 o 25% de nens que, són, que no van gens a l'escola absent, amb absentisme crònic no hi van de por de l'assetjament i de la violència. Per tant, si volem tractar l'absentisme, hem de tractar també aquesta qüestió. I amb això que, quan sento, no sé si aquí també passa, que la, el principal insult als patis de França és dir que ets un intel·lectual. Em molesta. He de formar nens i nenes que han de ser petits machos, que pensen que el saber és dolent. Podria fer la meva feina si no lluito contra això. La inestabilitat dels equips educatius és el primer factor. És a dir, que la, un, equip, un equip educatiu on tothom marxa és, una, és catastròfic. Quan un jove mestre eh, se l'acull realment bé en un centre, i això no vol dir només aquí tens el teu horari, aquí tens la teva classe, no vull sentir més parlar a tu. No, no, és uh, tenir algú que l'acull durant un mes, que l'acompanya, és a dir, que, aquests, que quan hi ha algun problema saben uh, aquí adreçar-se, són dos cops menys víctimes als altres. El benestar dels alumnes podem dir que també depèn del benestar del professorat i no podem separar els dos. És una il·lusió pensar que podem resoldre el problema de la violència a l'escola si els el professorat està malament. No, s'han de treballar els dos elements. Els agressors tenen dret a canvi de comportament. Els més conformistes de tots són els agressors. No tenen altra solució. Per tant, agradeixen el 80% dels casos eh, uh, és perquè el nen no sap què fer, no sap què més fer. No deixeu passar el temps lluitar a favor de la prevenció. Ho dic als meus amics del Quebec, sempre esperem que els problemes es facin, esperem que, fa, que es facin crònics per dir que els haguéssim hagut de prevenir.